Sobre les 10:30 del matí s'ha iniciat un incendi aquí a la zona de s'Estofador. A la Mola, fins al punt s'hi han desplaçat membres de l'IBANAT, bombers, protecció civil, policia local i guàrdia civil, que a hores d'ara, com poden veure, continuen treballant. Han estat desallotjades algunes persones de cases pròximes a la zona i, bé, com poden veure, les fortes ràfegues de vent estan dificultant aquestes feines. A més, és una zona de difícil accés.